Hola, bona tarda. Aquesta és la fotografia de família d'alcaldes, patronals, sindicats, cambres de comerç i universitats del Vallès Occidental que aquest matí han signat una declaració cap a la segona reindustrialització de la comarca. El document recull un seguit d'accions necessàries que aposten per impulsar la indústria com a model del creixement econòmic davant la progressiva davallada del teixit d'aquest sector en el territori. Ampliem detalls de seguida, ho fem després de conèixer altres notícies de la jornada en el següent sumari. I amb unes infraestructures científiques i empresarials de primer ordre. El Parc de l'Alba, el Sincrotró, el Parc Tecnològic... Tot això... La Sindicatura Municipal de Greuges celebra el desè aniversari. Durant l'acte solemne a la sala de plens, el síndic de Greuges de Catalunya ha reivindicat la independència d'una institució que defensa els drets fonamentals de les persones. L'Ajuntament ha aconseguit un estalvi energètic del 44% de mitjana durant els anys 2012 i 2013. Tot plegat ha suposat al consistori un estalvi de gairebé 700.000 euros en aquests dos anys. El futbol femení es reivindica en una jornada que organitza la Federació Catalana de Futbol a l'Estadi Olímpic. Noies entre 6 i 16 anys podran participar demà en una sessió d'entrenaments especials. El Vallès Occidental serà industrial o no serà? Aquesta és la premissa que guia la declaració del Vallès Occidental cap a la segona reindustrialització. L'han signat aquest dimecres els 23 alcaldes i alcaldesses del Vallès Occidental, presidents de patronals, cambres de comerç, rectors d'universitat i els sindicats Comissions Obreres i UGT, principals impulsors d'aquesta iniciativa. L'objectiu és sortir de l'actual situació apostant per la indústria com a model de creixement econòmic i liderar així una recuperació real per a tots els ciutadans, més capacitat productiva i més ocupació com a principals reptes d'una declaració que vol tornar a situar la comarca en un entorn global i preparar uns reptes de futur que passen per un fons industrial fort, competitiu i de coneixement, amb mà d'obra qualificada i empresa competitiva. La fita d'aquesta declaració en el marc d'altres debatudes i projectades en el mateix sentit com ara el Pacte de la Indústria de Catalunya, és doncs cercar l'acord, el pacte, la complicitat i crear la unitat necessària per tal d'iniciar un treball conjunt que tindrà un full de ruta i unes reclamacions mínimes i legítimes perquè aquest territori posi en marxa la seva immensa capacitat de transformació i opti per fomentar unes mesures determinades de política industrial. Els nostres pobles i ciutats, el conjunt del Vallès, el conjunt de Catalunya, necessiten realment d'iniciatives com aquesta, que tinguin una singularitat i una visió pròpia, i que també siguin capaces d'encaixar amb altres visions, com podria ser el Pacte per l'Ocupació a Terrassa, fins a arribar a construir un disseny estratègic ben estructurat, ben consensuat i, sobretot, molt eficaç i molt visible. A vegades hi ha gent que es queixa o gent que es lamenta perquè no hi ha idees o propostes i que també ho fan quan resulta que sí que n'hi ha. Avui penso que posem sobre la taula un document estratègic, un document ben fonamentat en una anàlisi rigorosa de la situació i de les necessitats. Canviant de tema, aquest darrer dia del mes d'abril se celebra el Dia Internacional de Sensibilització vers el Soroll. L'Ajuntament de Terrassa i d'altres administracions han preparat una jornada destinada al sector públic i professional que té l'objectiu de reflexionar sobre la prevenció i la reducció de la contaminació acústica. En temps de crisi s'han destinat 2,6 milions d'euros a fer la barrera acústica contra el soroll del trànsit de la C-58 a l'alçada de Badia del Vallès. I és que cada vegada més la ciutadania és sensible al soroll i és conscient dels problemes de salut que provoca. El 30 d'abril se celebra el Dia Internacional de Sensibilització vers el Soroll. Per aquest motiu, l'Ajuntament, juntament amb la Diputació, la Generalitat, la Universitat Politècnica i el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Graduats en Telecomunicacions organitzen una jornada sobre aquest tema. Amb aquesta iniciativa, el consistori vol oferir un espai de reflexió adreçat bàsicament al sector públic i professional que mesura i gestiona la contaminació. Per l'Ajuntament de Terrassa és una satisfacció acollir la celebració d'aquesta jornada perquè pensem que demostra la implicació de les ciutats i del món local doncs en tota aquesta feina
de reduir el soroll i de prevenir-ho. I el segon motiu és perquè justament l'Ajuntament de Terrassa en aquests moments està a la fase final d'aprovació del mapa estratègic i del pla de reducció del soroll. Les ponències de la jornada, que se celebra des de fa 19 anys i itineran per diferents poblacions catalanes, s'estructuren en quatre temes: la tasca de la policia municipal, el control dels sorolls de les activitats recreatives, plans de reducció del soroll en temps de crisi i sensibilització. En total intervindran 11 ponents, professionals de l'UPC, de la Generalitat i de 7 poblacions: Terrassa, Badalona, Barcelona, Santa Coloma de Gramenet, Sant Just d'Esver i Viladecavalls. Seria municipal, tot plegat. La Sindicatura de Greuges Municipal de Terrassa celebra 10 anys de vida. Un acte al Saló de Plens, amb la participació de diversos síndics de greuges de Catalunya, ha servit aquest dimarts per commemorar l'aniversari d'un organisme creat per defensar els drets dels ciutadans. Terrassa ha celebrat el 10è aniversari del síndic de greuges municipal, la institució que defensa els drets dels ciutadans davant possibles greuges de l'administració. L'Ajuntament ha convocat aquest dimarts un acte solemne a la Sala de Plens, en el qual hi han participat el síndic de greuges de Catalunya i els síndics de Sant Feliu, Sant Boi, Alella, Sabadell i Rubí. Amb la mirada posada al futur, la síndica municipal ha agraït la bona acollida de la ciutadania i el suport de l'Ajuntament, que facilita la seva tasca. El que ara ens toca fer, els que estem aquí, la ciutat de Terrassa, tota la societat civil, l'Ajuntament, les institucions, és seguir treballant per defensar els drets. I aquests drets, penseu que no és només la Declaració Universal dels Drets Humans de l'any 48, sinó que els drets estan en permanent evolució. Per la seva banda, el síndic de Catalunya ha reivindicat la independència d'una institució que defensa els drets fonamentals de les persones com a forma d'enfortir la democràcia. Ribó, que ha fet una crida a la participació, ha coincidit amb l'alcalde en la necessitat de millorar la transparència per acostar-se al ciutadà. És com si de dalt cap a baix es anés facilitant un conjunt d'informacions per interessar la gent sobre el públic, sobre el que és públic. El dret d'accés és a la inversa. Tothom, qualsevol de vostès, en el moment que s'aprovi el dret d'accés, ha de poder tenir tota informació. Refereixo a la transparència. He insistit moltes vegades que crec que aquest és un valor fonamental. L'entenem com la base imprescindible de l'honestedat, de la qualitat i l'eficàcia en la gestió dels afers públics, de la bona política, del servei a la ciutat i a les persones. La transparència és també la clau per la confiança en les institucions, com no pot ser d'una altra manera. En els 10 anys de funcionament, 6.000 persones s'han adreçat a la sindicatura i s'han tramitat 1.400 expedients. El primer síndic, entre el 2004 i el 2010, va ser Joan Sales, mort el passat mes de març. El va succeir l'actual síndica, Isabel Marquès. Una desena de ciutadans han llegit alguns dels articles inclosos en la Declaració Universal dels Drets Humans. L'apunt musical a l'acte l'ha posat el guitarrista Víctor Cervilla, alumne de l'Escola Municipal de Música. Un miler de places d'escoles bressol municipals i 258 a les llars d'infants de la Generalitat. Aquesta és l'oferta pública per al pròxim curs d'escoles bressol a Terrassa. Aquest dimecres s'ha presentat el calendari que cal tenir present per fer-hi les sol·licituds. Sense canvis substancials, així s'ha presentat aquest dimecres el calendari de preinscripcions per les escoles bressol pel proper curs 2014-2015. Les dates a tenir en compte són: del 5 al 16 de maig es podran presentar les sol·licituds, el 27 de maig es publicaran les relacions baremades, el 28 s'obrirà el termini de reclamació a les relacions baremades fins al dia 30, el 29 de maig serà quan es celebri el sorteig a la Casa Germain i finalment el 5 de juny es publicarà la llista definitiva d'alumnat admès per tal que els pares puguin formular les matrícules als pertinents centres del 9 al 13 de juny. El total de places públiques pel curs vinent és de 1.011 a les escoles bressol municipals i 258 a les llars d'infants de la Generalitat. Les vacants són 739, 634 a les escoles bressol municipals i 157 a les llars d'infants de la Generalitat.
Amb aquestes xifres es manté l'oferta del curs anterior. Entre les millores destaca la flexibilització de l'oferta i la creació d'espais de suport a les famílies que es van engegar al curs anterior. Amb un espai també compartit en serveis socials i aquest any han tornat a funcionar dos grups. La tipologia del servei és diferent, tant a Girabol com a la resta d'escoles, perquè cada any el grup de famílies té unes característiques diferents i en funció d'aquestes característiques s'organitzen les activitats i els horaris i les sessions. Al llarg dels últims anys i amb el que podrien situar també aquest mandat, l'educació infantil i sobretot amb el tram 0-3 anys ha estat un dels eixos prioritaris i fonamentals de l'actuació municipal en matèria educativa. Tota la informació sobre les preinscripcions es pot consultar al web www.terrassa.cat/escolesbressol. Doncs bé, el regidor d'Educació, Manel Pérez, el qual podíem veure en aquestes imatges, s'ha pronunciat també sobre el cas de malversació de fons al Roser Capdevila. Recordin que dilluns l'AMPA va denunciar que el director del centre, des del 2008, Blai Sotos, s'hauria apropiat presumptament dels diners del col·legi provinents de la quota que paguen les famílies per a excursions i materials. Manel Pérez ha dit que si hi ha indicis de delicte i s'acaba confirmant, es donarà la major celeritat possible per tal de portar els fets a Fiscalia i que a partir d'aquí es decideixi si hi ha tràmit o no. Hi ha una situació que ens preocupa i no ens agrada si s'acaba confirmant el tema, és la major celeritat possible. Per tant, les comissions d'investigació que calguin o portar els fets a Fiscalia i que a partir d'aquí doncs, decideixin si hi ha tràmit o no. O sigui, jo crec que és el que han anat expressant els diferents consells escolars a través de la representant municipal o a les comissions econòmiques. Una representació del grup d'aturats Més 50 ha travessat aquest matí uns metres de la carretera de Martorell des de la plaça Baltasar Ragón, on aporten concentrats des de fa dies fins a la seu de l'oficina de treball a Terrassa per tal de protestar per la situació que viuen els desocupats. La mobilització a la nostra ciutat ha coincidit en dia i hora amb les que s'han fet arreu del país. El col·lectiu d'aturats Més 50 ha protestat aquest dimecres davant l'oficina de treball a Terrassa. Una cinquantena de persones han sortit de la plaça de Baltasar Ragón carregats amb pancartes i megàfons i s'han dirigit al carrer Edison. 10 d'ells han entrat a l'oficina on han repartit fulls informatius. Aquesta acció s'ha repetit simultàniament a una seixantena d'oficines d'arreu de Catalunya i a unes 500 a tot l'Estat. Els convocants demanen solucions a la situació que viuen milions d'aturats, protesten contra la reforma laboral del govern i a Catalunya exigeixen que s'aturi el projecte de privatització del Servei d'Ocupació de Catalunya. Están cobrando 40 euros por entrevista y las CTD que firmen un contrato de trabajo cobrarán de 300 a 600 euros por contrato. Entonces, ¿en qué queda el SOC? ¿En qué queda Fomen? Y detrás de las CTT, ¿quiénes están? Los grandes bancos. Todas las grandes CTT están los grandes bancos. Siempre especulación y la corrupción. La manifestació és el primer acte de protesta conjunt que organitzen els col·lectius que van participar a la Marxa de la Dignitat del 22 de març. Ja han anunciat que el proper 21 de maig encerclaran tots els parlaments autonòmics. L'Ajuntament de Terrassa ha aconseguit estalviar un 44% en energia en els darrers dos anys. Un estalvi que ha estat possible gràcies a les actuacions fetes en els equipaments municipals i a l'enllumenat públic. S'ha aconseguit doblar l'objectiu inicial d'aquesta iniciativa. L'Ajuntament de Terrassa ha aconseguit un estalvi energètic del 44% de mitjana durant els anys 2012 i 2013. Les emissions de diòxid de carboni s'han reduït en més de 800 tones durant el mateix període. Tot plegat ha suposat al consistori un estalvi econòmic de gairebé 700.000 euros en aquests dos anys. És el resultat d'una seixantena d'intervencions fetes als equipaments municipals i l'enllumenat públic, amb una inversió de 239.000 euros. Formen part del Pla Municipal d'Estalvi i Eficiència Energètica, una actuació que s'enmarca en el Pla d'Acció d'Energia Sostenible. L'Ajuntament fa un balanç positiu del resultat, ja que supera amb escreix l'objectiu d'aquesta iniciativa, que es fixava a aconseguir un 20% d'estalvi en les intervencions. El pla també ha contemplat accions informatives i de formació, tant per al personal dels serveis municipals com per la ciutadania.
També s'ha impulsat un programa als centres educatius per treballar la cultura de l'estalvi i l'eficiència energètica. A més, l'Ajuntament ha constituït la Comissió de l'Energia com a òrgan polític i tècnic per marcar les directrius i prioritats de la seva política energètica. Leroy Merlin crearà entre 150 i 180 llocs de feina a l'establiment que instal·larà a la carretera de Rubí a Sant Cugat del Vallès. El Servei d'Ocupació Municipal i l'empresa col·laboraran perquè es contracti precisament Sant Cugatencs. La previsió és obrir portes l'estiu de l'any que ve. L'Incasòl i la companyia han formalitzat aquest dimarts la compravenda de la parcel·la a tocar de l'autopista AP7. Els perfils que busca Leroy Merlin van des de persones sense cap formació específica fins a llicenciats. El director general de Leroy Merlin Espanya, Ignacio Juan Sánchez, ha posat de relleu l'impacte econòmic que suposarà l'arribada de la companyia. Els llocs de treball indirectes que pot generar se suma a una inversió de fins a 18 milions d'euros en obra civil, creació d'estoc i confecció del mobiliari comercial. La intenció de la companyia és obrir portes l'estiu de 2015. En absolut afectarà el comerç més tradicional. I ara els esports, parlem de futbol femení, el futbol femení de base, que serà el veritable protagonista aquest primer de maig festiu a l'Estadi Olímpic de la nostra ciutat. La Federació Catalana de Futbol convida a totes les nenes i noies des de 6 fins a 16 anys a participar en els entrenaments, encara que no hagin jugat mai a aquest esport. El futbol femení torna a tenir una cita per reivindicar-se en una nova edició de la jornada que organitza la Federació Catalana de Futbol a l'Estadi Olímpic. Les noies aficionades a aquest esport, entre 6 i 16 anys, podran participar al matí de l'1 de maig en una sessió d'entrenaments especials. Hi haurà exercicis de domini de la pilota, tècnica individual, llançaments de faltes i penals i minipartits. A més, a 2:15 es disputaran partits amistosos amb els equips territorials sub-12, sub-14 i sub-16. És una jornada que es farà també de manera simultània a la resta de delegacions del país. La Federació Catalana de Futbol és de les de totes de l'Estat la que compta amb més noies federades i vol, amb aquesta activitat, donar un impuls més a la promoció i difusió del futbol femení. Aquest any s'espera una davallada de les inscripcions respecte a les 300 de l'any passat al coincidir amb un pont festiu. És per això que la Federació fa una crida a la participació independentment del nivell. Ho hem posat tot perquè l'escenari és ideal, penso. Hem posat tot perquè sigui una jornada de festa. Recordo també que les noies que no hagin jugat mai a futbol poden venir perquè aquesta jornada la intensitat de treball i la càrrega de treball és mínima i el que es fa és disfrutar. Dintre de la nostra línia estratègica, aquesta també seria una, dir com contribuir per donar a conèixer els diferents esports que n'hi ha de competició o no n'hi ha competició en el món femení, no? Que és un repte que tenim i aquesta és una de les línies que estem treballant. La inscripció a la jornada de futbol femení és gratuïta i es pot efectuar a través de la pàgina web de la Federació Catalana de Futbol. Abans d'acabar aquest any. Bé, i després del futbol femení, parlem ara de bàsquet, del Club Natació Terrassa, del Sant Pere Salmonia i de l'Esfèric. El Natació segueix ferm per evitar haver de jugar per no perdre la categoria, mentre que el Sant Pere Salmonia té dues jornades només on caldrà guanyar si no vol baixar a Primera Catalana. El Club Natació Terrassa va donar diumenge un pas important de cara a evitar la promoció de descens quan queden dues jornades per al final de la fase regular a la Copa Catalunya. La victòria per 72-58 contra el Sant Fruitós, un rival directe, deixa els de Vicente Gómez en 11a posició amb el mateix balanç de 13 triomfs i 15 derrotes que el desè, l'Artés, que marca la frontera de la salvació. Partit molt equilibrat durant el primer temps, però amb un quart per cada equip en la segona meitat. Els visitants dominaven per 7 punts a l'inici de l'últim període, però un parcial de 33-12 dels agarencs en els darrers 10 minuts els va donar la victòria. Dissabte, a Sant Adrià, un altre dels equips implicats en la permanència, el Natació buscarà un triomf que li permeti sortir dels llocs de promoció. Qui està obligat a disputar la promoció de descens és el Sant Pere Salmonia, que haurà de reaccionar en les dues darreres jornades si no vol baixar directament de categoria. El conjunt de Xavi Camacho va perdre per 82-54 contra la Unió Esportiva Sant Cugat en un partit on els terrassencs només es van mostrar combatius en el primer quart. A partir de llavors, clara superioritat dels locals. El Sant Pere, que diumenge rep el Gavà, ocupa la 13a posició, però només una derrota dels llocs de descens.
De fet, l'esfèric no li va ajudar gaire en el seu compromís de diumenge, després de caure per 30 punts de diferència, 80-50, en la pista dels Reus Ploms. Els reusencs, juntament amb el Sant Pere i el Vendrell, estan lluitant per no acompanyar els de Manel Blanco a la primera catalana. L'esfèric s'acomiadarà de la seva afició aquest dissabte, rebent el grup Barna. No deixem l'esport de la cistella. Derbi en el bàsquet femení local. La Jet B i el Natació Terrassa es van enfrontar en partit de primera catalana. La Joventut Esportiva de Terrassa va aconseguir la victòria en un emocionant final que es va resoldre precisament en el darrer moment. Aquesta cistella de Cèlia Garcia en l'últim segon de la pròrroga va donar la victòria a la Jet B davant del Club Natació Terrassa per 57-56 en un derbi intens i emocionant disputat aquest diumenge a Can Jofresa entre dos equips que arriben a la recta final de la temporada en el millor moment de forma. El conjunt de Jordi Segura, que està lluitant per no baixar de categoria, es jugava molt més en aquest partit davant d'un Natació que l'únic al·licient que té és pujar algun lloc més a la classificació. L'equip de Jordi Associats va gaudir de mínimes avantatges en el marcador, però el seu joc va ser molt irregular, amb moltes pèrdues de pilota i davant tenia un rival que no volia llançar la tovallola fàcilment. Un triple d'Alba Torres va permetre a les locals empatar el partit a 48 i forçar 5 minuts extra. A la pròrroga, el Natació va tenir a les seves mans l'opció d'emportar-se el triomf, gràcies a les accions individuals d'Anna Vidal, autora de 5 punts en aquest temps afegit. Però la Jet es va mostrar molt combativa en tot moment i la cistella final li va permetre emportar-se 2 punts molt importants. Quan queden 3 jornades per al final de la fase regular, el conjunt de Segura ocupa la 14a posició. Una victòria diumenge a Olesa el salvaria automàticament del descens directe, tot i que la promoció està obligada a disputar-la. Per la seva banda, el Natació, 8è classificat, avança al seu partit, que el jugarà aquest dijous al Pavelló del Bonaire contra el Viladecans B. I qui s'aferra encara a l'ascens de categoria és l'handbol Terrassa. Les opcions del conjunt de Xavi Font passen per guanyar els 4 partits que queden de Lliga a la primera catalana. Diumenge, els agrencs van fer un primer pas, derrotant per 27-26 l'Esplugues B, un rival que també lluita per pujar de categoria i que amb aquesta derrota veu com la Terrassa l'atrapa a la classificació. El partit va ser molt equilibrat i no es va resoldre per als interessos terrassencs fins als darrers minuts. Amb aquesta victòria, l'equip de Font és cinquè, amb 32 punts, a només 2 del tercer classificat, el Granollers, que ocupa la primera plaça d'ascens a la Lliga. A la Lliga Catalana. Dissabte, els agarencs visiten l'últim, el Mataró B, una bona oportunitat per pressionar els seus predecessors, ja que els del Maresme encara no han sumat cap punt a la competició. I una jornada resta per acabar la competició regular de la Lliga de Corfbol amb una assessoria Vallparadís que ja té assegurada la primera posició. L'equip terrassenc lluitarà pel títol en els play-offs on participaran 4 equips, en unes dates encara per confirmar. L'assessoria Vallparadís s'ha assegurat el primer lloc de la fase regular de la Lliga Nacional de Corfbol quan queda una jornada per al final, per la qual cosa els agarencs tindran un encreuament més assequible en les semifinals del play-off pel títol. Dissabte, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va derrotar per 27-12 el cinquè classificat, el Montcada, un rival que encara té unes mínimes opcions de classificar-se per al play-off. Els visitants van oposar resistència durant la primera meitat, ja que al descans el Vallparadís només guanyava per 11-6, però en el segon temps els terrassencs van ser superiors. Xavi Blázquez i Patricia San Juan, amb 7 i 5 punts respectivament, van ser els màxims encistelladors del partit. El Vallparadís tancarà la Lliga regular visitant el Vacarisses. El rival dels agarencs en les semifinals del play-off és ara mateix el Castellbisbal, quart classificat, però també podria ser el KC Barcelona, que ocupa la tercera posició. Precisament el conjunt que dirigeix el terrassenc Albert Midanya va derrotar a domicili el Sant Llorenç per un contundent 5-29. Un marcador que deixa ben clar la diferència existent entre tots dos equips. El Sant Llorenç rep dissabte la visita del Montcada. La dotzena de restaurants aplegats en el col·lectiu Cuina Vallès han creat el que han batejat com a passaport gastronòmic. La seva funcionalitat té l'objectiu d'oferir descomptes als clients fidels i premis per gaudir de classes de golf o caps de setmana a hotels. Cuina Vallès posa en marxa per primera vegada a la comarca el passaport gastronòmic, un instrument que busca fidelitzar el client. Ho fa amb un petit llibret, el passaport, en el qual hi figuren els 12 restaurants associats a Cuina Vallès.
Tenir-lo donar dret a un descompte d'un 20% a la carta. Per cada àpat, el restaurant segellarà el passaport. El client rebrà diferents premis en funció dels segells que hagi aconseguit. Com més segells, més importants seran aquests premis. La presentació del passaport gastronòmic s'ha fet a Can Vinyers, un dels restaurants del col·lectiu Cuina Vallès, on hi han estat presents representants dels ajuntaments de Terrassa i Matadepera, així com la presidenta del Consorci de Turisme del Vallès Occidental. Ens va semblar que potser també era una idea bona per fer-ho pues, a la nostra comarca i fer-ho amb els restaurants pues, que som de Cuina Vallès, així pues, podíem fidelitzar una miqueta més el client que anés seguint la ruta pues, dels restaurants. Més promoció per la comarca, més promoció pel turisme, més promoció per cada restaurant, per la cuina vallesana. Pues, bueno, seguim amb la nostra línia, el nostre camí i, bueno, i la força pues, que tenim i les ganes, que això pues, no ens para. Amb 6 segells, el passaport gastronòmic s'aconsegueix una classe de golf al Vallès Golf. Amb 8, un cap de setmana per a dues persones a l'hotel Barcelona Golf. Amb 10, una nit a l'hotel Hilton La Mola i amb 12 s'entra en un sorteig per un àpat al segon millor restaurant del món, el celler de Can Roca. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts a la tarda el lliurament de la 14a edició dels premis del concurs de punts de llibre organitzat pel Servei d'Educació de l'Ajuntament. Maria Lomas Llobet, del curs de P5 de l'Escola Santa Teresa de Jesús, i Hafsa Cheunouia, de 5è de primària de l'Escola Goya, han estat les guanyadores en les seves respectives categories. El regidor d'Educació, Manuel Pérez, ha estat l'encarregat de fer l'entrega de guardons. Durant l'acte també s'ha inaugurat l'exposició del concurs de punts de llibre que es podrà veure fins al dia 20 de maig a la BCT. A l'edició d'enguany han participat 39 centres educatius i més de 7.000 infants. Bé, i acabem les notícies amb imatges de la desfilada de motos històriques que s'ha pogut veure aquest diumenge a diversos municipis de la comarca en una activitat organitzada per l'Atlètic Terrassa. De fet, el punt de sortida era Can Sales, un total de 72 motocicletes prenien part en l'edició d'aquest any guanyada per Manuel Malo. Amb aquestes imatges del ral·li de motos històriques, tanquem edició. Poden seguir però informats de l'actualitat aquí a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i també per internet al portal terrassadigital.cat. Que tinguin bona tarda. On the devil's bed until you die.